L'Empordà, nova oda a Barcelona, any 1961, obra d'Ernest Maragall i Noble. L'Empordà, nova oda a Barcelona, 1961, d'Ernest Maragall i Noble. És una escultura de marbre, amb dues figures de dones assegudes, una nua i l'altra vestida amb vels, d'estil clàssic. Està dedicada al poeta Joan Maragall, pare de l'escultor, del qual presenta inscrit un poema de la seva oda nova a Barcelona, les muntanyes i el mar immens, si el món ja és tan formós, senyor. L'escultura es va instal·lar l'any 1961, Santa Maria del poeta, però havent rebut crítiques d'alguns que en veien una mostra de lesbianisme, uns anys més tard es va traslladar al pare de Cervantes. Tanmateix, el 1985 es va tornar a posar als Jardinets de Gràcia, a instàncies del batlle Pasqual Maragall, que era nebot de l'escultor. L'Empordà, nueva oda a Barcelona, 1961, d'Ernest Maragall i Noble. Es una escultura de mármol con dos figuras de mujeres sentadas, una desnuda y otra vestida con velos, de estilo clásico. Está dedicada al poeta Joan Maragall, padre del escultor, del que presenta inscrito un poema de su oda nueva a Barcelona, las montañas y el mar inmenso. Si el mundo ya es tan hermoso, señor. La escultura se instaló en 1961, centenario del poeta, pero habiendo recibido críticas de algunos que veían una muestra de lesbianismo, unos años más tarde se trasladó al Parque de Cervantes. Sin embargo, en 1985 se volvió a poner en los Jardines de Gracia a instancias del alcalde Pasqual Maragall, que era sobrino del escultor. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.